d'un paradís que a força d'allunyar-se cada vegada s'assembla més a un infern. Ens han enredat un cop més, de gom a gom o de bat a bat. Tant se val. Tant se val, després de tot, després de tant tot per a res? No. Res del que fem no es perd. I sempre, en algun lloc, la lluita continua. En aquest punt, voldria recordar la figura del nostre enyorat germà Esteve. De petit i de gran, l'Esteve sempre hi era. Junts vam poder ser aquells nens meravellats i entusiastes que vam ser. Esteve, et volem donar les gràcies per haver estat entre nosaltres, per la teva lluita, pel teu coratge, per haver-nos regalat un paisatge sonor que ens va permetre consolidar un llenguatge propi, on ens reconeixíem com a nosaltres. L'Esteve era un artista de debò, d'aquells que te'ls mires als ulls i te'ls creus. I em vull creure que interpreto el sentiment de la gran majoria de vosaltres si en aquest moment, des d'aquí, reivindico públicament que Esteve Fortuny hauria de tenir un carrer amb el seu nom. Hi ha una iniciativa popular que des de fa uns anys està treballant en aquest sentit. A ells, el nostre agraïment més profund per un gest tan sincer. Esteve, esperem que aviat puguis tenir un carrer amb el teu nom en el teu barri. Us asseguro que l'enyorem moltíssim i d'enyorança també es viu. I de qualsevol vida viscuda en queda per sempre més un àmbit de misteri que ningú pot explicar ni explicar-se del tot. I ara, un cop més, em plau de recordar no només tot el que ens vam estimar, no només els jocs que ens vam arribar a inventar, sinó també aquells desitjos que ens lluïen els ulls obertament. La passió de l'aprenentatge, les coses fetes per primera vegada, la mirada innocent i clara, la força dels començaments. Esteve, al teu costat vam conèixer hores daurades. Aleshores, quan l'ànima i el cos eren amics i ens envoltava l'enginy i l'alegria, quan jugàvem tots junts i jugàvem sempre i molt, quan jugàvem tots junts, quan hi érem tots, quan no tocàvem, de peus a terra. I és que llavors érem petits i no ens adonàvem que la gent gran no era feliç i que només ho semblava. Sí, hi va haver un temps en què el món semblava un lloc feliç, o més ben dit, que podia ser-ho. Però l'eternitat de l'infantesa és breu. Sense saber ben bé com, la mirada s'apaga, l'alegria i la confiança desapareixen. Els adults, esmolats per la rutina, ja no sabem veure l'extraordinari que és el món que ens envolta. Ens cal tornar a veure el món amb ulls d'infant. El meu net, en Jonàs, me n'està ensenyant, amb la serietat amb què juguen els nens. Com aleshores, quan encara teníem la capacitat de veure l'infinit en la cara de la gent. I aleshores hi havia casa nostra, i la casa del costat, i les cases del davant, i hi havia casa l'àvia i hi havia la placeta. I si en aquelles condicions extremes, en un escenari de pobresa, mancances i dificultats, el pare, la mare, l'àvia i les tietes amb la seva fortalesa, amb aquella tossuda voluntat de ser, amb aquell esforç per sobreviure sense perdre del tot l'alegria, ens van permetre ser aquells nens meravellats i entusiastes que vam ser. Vull creure que ara, entre tots, ho podríem tornar a fer. Per desgràcia, durant massa anys hem viscut en un ambient insolidari, fred i distant, però això s'està acabant. Perquè ara també hi ha casa teva, i la casa del costat i les cases del davant, i també, per sort, no gaire lluny, hi haurà una placeta, un àgora on retrobar-nos, on poder tornar a ser éssers humans, meravellats i entusiastes, on no calgui ser algú important, sinó sobretot nosaltres, i veient les cares d'aquells que són algú en la nostra societat. Això ens ha d'ajudar i molt a comprendre l'alegria de no ser ningú. I aquí estem, menjant pols i fent camí,
sota un cel que se'ns enfada. Necessitem un llampec que il·lumini aquest desgavell, que tots junts li guanyem la partida al vent que esfulla, inclement, tots els àlbers del jardí. Els mercats s'ho estan fotent tot, golàfres. A nosaltres ens llancen les sobres, les engrunes del festí indecent i sorollós dels poderosos. Nosaltres aplaudirem, que segons sembla és el que ens toca, abaixarem el cap davant aquests senyors que ens manen comprar, que ens manen retallar, que ens manen totes les coses que ens manen. L'actual sistema econòmic és una mena de central que extrau tota la seva energia d'una gegantina reserva de llàgrimes que a hores d'ara ja és a punt de sobreeixir, de desbordar-se com una mala cosa. Sobre aquesta ditjosa crisi només us vull dir dues coses, exactament dues. La primera és que això no és una crisi, és una estafa. I la segona és que les retallades consisteixen bàsicament en que els rics roben als pobres. La cobdícia a dalt de tot de la piràmide. La cobdícia té premi. La generositat, la solidaritat acaben detingudes, desnonades o a la presó. Que no us enganyin, diners n'hi ha. El que passa és que cada cop estan més mal repartits. Doncs això, que no ens tornin a enganyar. Ha arribat l'hora d'escollir. Cadascú de nosaltres ha de decidir on vol estar. Si de part de la dignitat, de la justícia, de la vida humana, o seguir sent còmplices d'aquest sistema pervers que està arruïnant la vida de la majoria de la població. Com diu el poeta, de res a poc i sempre amb vent de cara, quin llarg camí d'angoixa i de silencis. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Visquem-la, doncs. La festa major és un estat d'ànim, més que no pas un espai geogràfic. Sí, amics, res del que fem no es perd i sempre, en algun lloc, la lluita continua. Ara sí, Vila de Sants, el carrer és vostre, o ara o mai. Visca la festa major, visca la Vila de Sants i visca Catalunya!